Doncs només dir-vos que és un plaer per a tots nosaltres tindre-vos ací, als alumnes que es graduen, a les famílies, al professorat, al personal no docent, tota una gran família que estem a punt de gaudir uns moments molt especials. S'ha acabat un curs. És el tercer any que celebrem aquesta festa, cada any hem anat millorant i esperem que continuem en la mateixa línia, però enguany és el primer any que els de segon de batxillerat ja començaren primer de l'ESO a l'institut. És la primera promoció que realment ha cursat tota la secundària i el batxillerat al nostre institut i és el Saler. Som un institut encara en construcció, no només perquè no ens han entregat l'obra, esperem que algun dia, sinó perquè cada any innovem, estem fent coses, tenim molta il·lusió. A més d'intentar que els nostres alumnes acaben amb la millor formació acadèmica possible, també intentem ajudar-los a arribar a ser persones respectuoses amb els altres, amb el medi ambient. I per arribar a aquest objectiu s'esforcem, planifiquem moltes activitats. Ja sabeu que enguany hem fet un curs de qualitat, estem ensenyant-nos com fer protocols per a millorar, tenim un equip de mediació fantàstic que és l'enveja de molts instituts de les rodalies perquè fem moltes coses, tenim intercanvis amb l'estranger, tenim un hort escolar que és una meravella, hem fet una plantació d'arbres, hem fet moltes festes final de trimestre, molts tallers, l'alumnat s'implica com esta festa. Contem amb la col·laboració del personal docent, del no docent, dels alumnes i de veres que tenim un centre del que estem molt orgullosos i pensem que les famílies també heu de participar, l'alumnat ja ho sap, però les famílies també que a voltes esteu massa lluny de nosaltres. Bé, no m'enrotllo més i ja li dono la paraula al senyor director. Senyor director. Don Francisco Martínez. Bueno, benvinguts pares, mares, professors, professores, educadores que estan per ahí, personal no docent també i sobretot als protagonistes, als alumnes de la promoció. Tenim dues promocions, la de quart de l'ESO del 2004 al 2008 i la de batxillerat que és del 2006 al 2008. Primer que res vull agrair als alumnes, professors, educadores, a les mares, sobretot a una mare, a Pastora, vull agrair tota la feina que han fet per a celebrar aquesta festa. Pastora és la que ha fet tot esto de blau que tenim als treballs i sobretot a l'equip directiu, a Rosa, a Roser i Maria Jesús, que està ahí, que s'han pegat una feina molt gran. També donar les gràcies a l'AMPA perquè la tarima a l'escenari on estem ha sigut una donació de l'AMPA, o sigui que moltes gràcies. La veritat és que aquesta cerimònia per a mi és un poc especial perquè els alumnes de quart de l'ESO, quan jo vaig vindre a aquest institut fa 4 anys i els alumnes que tenia eren els de primer C. N'hi ha molts que estan així, després els donarem el graduat. Heu acabat una etapa molt important que vos portarà o al món laboral o a fer cicles formatius i molts de vosaltres fareu batxillerat. Esperem que se quedeu en nosaltres, clar. Vos desitgem que trieu el millor i que siga, que tingueu moltíssima sort. Vull que agrair als pares també i a les mares i als tutors i als professors la seva labor per a que durant aquests 4 anys tot hagi eixit perfectament. En quant a segon de batxillerat, també és un any especial perquè jo quan vaig venir així vaig agafar un curs que era tercer de la línia, el quart de la línia el vaig agafar també, després el primer de batxillerat i m'han suportat fins al segon de batxillerat. O sigui, per això és un poquet especial.
he de dir que ja ho ha acabat l'oferta selectiu, heu aprovat tots els que s'heu presentat i en unes notes molt bones. Crec que la mitja és un 7,2 de mitja, o sigui que és per estar orgullosos tots. I bé, ara comença per a vosaltres una etapa molt bonica, molt interessant a la universitat, cicles formatius, que la disfruteu i sobretot que no se oblideu de nosaltres. Hem treballat tant a nivell acadèmic com a nivell personal per a que sigueu bones persones. Esperem que no s'oblideu de nosaltres i n'hi ha una associació d'antics alumnes que ja s'ha d'apuntar i ja fan els sopars i tot això. Bé, com l'acte és prou llarg, no vaig a dir res més, només agrair la vostra presència.